Les famílies que vulguin matricular els seus fills en una escola bressol pública de cara al proper curs ja poden fer la preinscripció. El termini s'ha obert aquest dimarts i es tanca el 12 de maig. Aquests tràmits s'han de fer des de l'any passat al carrer de la Rasa número 24. D'aquesta manera, el Servei d'Escoles Bressol Municipals, ubicat des del 2011 a la Casa Germain, ha retornat al centre de la ciutat, on es troben centralitzats tots els serveis d'educació. També es pot fer telemàticament a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. Pel curs 2017-2018 s'oferten 733 places vacants, 11 menys que ara fa un any, 591 a les 11 escoles bressol municipals i 142 a les 3 de la Generalitat. En total, els 14 centres disposen de 1.206 places per a nens i nenes de 0 a 3 anys, 50 menys que el mes de maig de 2016. 950 places es troben a les escoles municipals i 256 a les de la Generalitat. Per segon any consecutiu, Educació ha enviat una carta a totes les famílies que tenen fills o filles de 0 a 3 anys amb tota la informació i des del 25 d'abril es pot sol·licitar hora de forma presencial o per telèfon per poder formalitzar la preinscripció. Molts pares i mares han decidit portar els papers el primer dia. Todas las familias hemos recibido porque allí donde residimos nosotros los hemos comentado y te ubican súper bien, te dicen todo lo que hay por zona, si te interesa, si no te interesa, los días que tienen de puertas abiertas muy bien, la verdad, este año estoy muy contenta con la carta. Otro año no la he recibido, pero este año sí. Normalmente para todas estas inscripciones las plazas son limitadas, los tiempos se forzan y claro, si como no me espabilé ahora, pues tendría que esperarme hasta el próximo año. I és més d'un any esperant per una plaça d'una guarderia. Així amb la feina m'ho trec de sobre ja i ja no hi penso més, ja, bàsicament. La llista de sol·licituds baremades es publicarà el 22 de maig. Les reclamacions es poden presentar entre el 23 i el 25 de maig i el sorteig es farà el dia 30. El 5 de juny se sabrà la relació definitiva d'alumnes admesos i la matrícula s'ha establert entre el 6 i el 12 de juny. Al centre on hagi estat admès el nen o la nena.